La història comença al fons del més blau dels oceans. Sireneta! Què? Sireneta! Sí? Sireneta! Sireneta! Sireneta, on ets? Nosaltres ens hem volgut endinsar en tot l'univers del fons marí, dofins, tal, però al mateix temps la combinació amb el temps, amb l'espai terrenal, no? On coneix el príncep, on s'enamora, que tothom coneix la història, però que a diferència del conte de Disney, el final és diferent. La meva mare em diu que allà dalt els peixos viuen en presons de vidre per sempre més. Oh, i tant! Recordes aquell tauró blanc que va venir de l'oceà Pacífic? Sí, en Filip. Doncs uns pescadors el van capturar i el van portar a l'aquari de Barcelona. Pobre Filip! Vam decidir optar per fer un final més que semblava més proper a l'autor, que és el que va escriure que no és gaire feliç, o feliç d'una altra manera, i també que el nostre espectacle és més auster, és tot en fusta i és molt que els nens s'imaginin tot el colorido que hi pot haver, d'acord? Però realment veuen els peixos i ho veuen tot el fons marí, però d'una altra manera. El que volem nosaltres ensenyar és una mica la poètica de l'espectacle. És un espectacle titelles, poètic, amb dos titellaires actors i un músic, i tot el conjunt, els titelles de fusta, que crea un imaginari col·lectiu dels nens que s'imaginen amb la música, tot fa que flueixi cap a una sensació que surten del teatre, han vist una història, han vist teatre, han vist titelles, però que s'ho han passat bé, han dit, que xulo, no?